En aquesta època de l'any el jardí és el lloc idoni per disfrutar. Sota l'ombra d'un bon arbre i escoltant l'aigua com brolla, estarem de la mar de bé en aquests dies calorosos que venen. Aquí al nou jardí tenim una gran varietat de fonts que donaran aquella sensació de benestar i fresquetat que tothom vol. L'aigua és font de vida i posant una font al jardí tindrem aquella calidesa que li falta. Veniu i descobriu els secrets de l'aigua.